cop inaugurada aquesta 8a edició de l'ITE World Edu, donarem pas a la senyora Patricia Alocén, que és directora del Departament d'Acció Educativa de l'Obra Social La Caixa. La senyora Alocén lidera la conceptualització i el llançament d'Educaixa, el programa que veu la llum al mes de setembre del 2012 amb un objectiu claríssim, el de facilitar a la comunitat educativa continguts i recursos vinculats a l'activitat de l'Obra Social La Caixa, posant un especial èmfasi en la generació de recursos digitals per a l'aula. Ella serà l'encarregada de donar el tret de sortida de la sessió inaugural i, per tant, si us plau, torno a demanar que brindin un fort aplaudiment a la senyora Patricia Alocén. Amb ella els deixo. Moltes gràcies. Bé, benvinguts a totes i a tots. És un plaer estar avui aquí presentant la conferència inaugural de la 8a edició de l'ITE World Edu per tractar-se d'un dels esdeveniments anuals de referència del sector tecnològic i educatiu. Avui soc aquí representant Educaixa, que és el projecte educatiu de l'Obra Social La Caixa i també com a membre d'Edutec, que és el clúster organitzador d'aquest congrés. Educaixa ha volgut donar suport de forma significativa a la 8a edició del congrés de l'ITE World, donat que creiem en la importància i necessitat de l'existència d'events d'aquesta temàtica i qualitat adreçats a docents i al sector tecnològic i educatiu. Però per què? Deixeu-me només fer-vos 5 cèntims del nostre viatge a la introducció de la tecnologia i les competències digitals a la nostra oferta educativa. Educaixa va veure la llum al setembre del 2012 i en un inici tenia un repte d'ordenar i donar visibilitat a allò que fèiem, als recursos i activitats educatives que oferíem des de l'Obra Social La Caixa, principalment des dels nostres centres, Caixa Fòrum i Cosmocaixa, i des de les exposicions i concerts que viatgen per les diferents ciutats. La primera solució al repte va ser crear un portal que fes la funció d'agenda educativa, educaixa.com. No obstant, el moment de la nostra reflexió va coincidir també amb un esclat i un augment de la demanda de tecnologia, el projecte 2.0, l'1x1 a Catalunya, i també amb un moment de crisi, retallades i falta de recursos a l'aula. I això ens va fer apostar per la generació de contingut i materials per aula, i en especial per continguts digitals. I què ha passat des del 2012? Actualment Educaixa és, entre d'altres coses, una agenda d'activitats dels CaixaFòrums i Cosmocaixa. El primer objectiu està complert. Però és també un mitjà de comunicació amb la comunitat educativa i és, sobretot, un repositori de recursos educatius digitals propis, actualment més de 800. Els nostres continguts, gratuïts, descarregables i Creative Commons en la seva totalitat, són principals vídeos interactius creats per complementar i dotar de més valor la tasca diària del professorat. I són tots relacionats amb els nostres objectius educatius. Potenciar vocacions científiques, divulgar l'art i la cultura, despertar actituds emprenedores i promoure el creixement personal i l'educació en valors. Actualment la nostra aposta en la generació de contingut digital i en facilitar eines als docents per millorar la competència digital de l'alumnat és inequívoca. L'any 2015 Educaixa ha arribat a més de 8.000 centres educatius i a 2 milions d'alumnes d'entre 3 i 18 anys en tot el territori espanyol. Ens fa avui especial il·lusió presentar la conferència inaugural titulada Innovacions tecnològiques s'acosta una tempesta, ja que en certa mesura el gir cap a la creació de contingut digital va ser una mica una tempesta a casa nostra, de la que hem sortit, pensem, reforçats i convençuts del potencial de la tecnologia en oferir una educació de qualitat per a tothom. Em plau presentar-vos el ponent, el doctor Francesc Padró, que intueixo que molts dels presents ja coneixeu la seva trajectòria. El doctor Francesc Padró és llicenciat en Educació per la Universitat Autònoma de Barcelona i va obtenir un doctorat amb una tesi sobre educació comparada de la UNED. Posteriorment va realitzar estudis postdoctorals en polítiques públiques comparades a l'Institut d'Educació de la Universitat de Londres. Va ser vicerector d'Investigació Educativa i Innovació de la UOC i és catedràtic de Polítiques Comparades d'Educació al Departament de Ciències Polítiques
de la Universitat Pompeu Fabra. Actualment és cap de secció d'assessorament en polítiques sectorials i tecnologies de la informació i la comunicació en l'educació de la UNESCO. I anteriorment va treballar al Centre de Recerca i Innovació Educatives de la OCDE i també va dirigir les revisions de la investigació educativa als països de la OCDE i el projecte sobre innovació sistèmica en l'educació. Bé, a banda d'aquesta presentació formal, dir-vos que vaig tenir el plaer d'escoltar el doctor Padró recentment en el context del Mobile i us he de dir que va ser sacsejador i molt inspiracional. Així que, sense més preàmbuls, li dono la paraula. Bé, bon dia a tots i a totes. És un plaer, pels que vau ser amb mi fa 10 dies, tornar-hi a ser, però sobretot voldria començar, en primer lloc, agraint als que han fet possible que pugui repetir a casa i, en segon lloc, comentar també que no passa sempre que quan hi ha una introducció, no em refereixo a la que la Patrícia ha fet, que es resumeix dient que sóc una persona gran ja, sinó a les 3 que s'han fet, doncs home, no passa sovint que puguis aprendre coses noves en aquestes presentacions, no? I per tant, doncs mira, només per això ja valia la pena. Jo avui us faré una presentació que el que intenta és posar de manifest... Podem posar... això. Bé, que el que intenta és posar de manifest, en primer lloc, que jo crec que hi ha indicis. Jo no sé moltes coses, però sí em dóna la sensació... És a dir, em penso que no sé coses molt diferents de les que sabeu vosaltres. Però potser, com que m'ho miro des de fora, sóc capaç de presentar-vos-ho, de retornar-vos com qui es mira en un mirall. I de vegades la imatge que un rep del mirall pot ser extremadament útil perquè t'ajuda, certament, a acabar-te de pentinar els que tinguin cabells o, si més no, a fer-te bé el nus de la corbata. Amb aquesta intenció vinc, no pas a ensenyar-vos coses noves, sinó més aviat a organitzar-ho d'una manera que us sacsegi, com deia molt bé la Patrícia fa un moment, i tal vegada, més que resoldre dubtes, us ajudi a plantejar-vos encara més preguntes que tal vegada us ajudin en el futur. Jo això ho divideixo en dues parts. La primera és molt senzilla. La primera, vull comentar amb vosaltres una cosa que em sembla que és... En fi. Ara, aquesta. Que la realitat, no sé si ho llegiu perquè la taula potser ho marca, però que la realitat és molt obstinada. I encara que avui estiguem en un context festiu, celebrant un cop més, i tant de bo ho fem moltes vegades més, doncs que la tecnologia és una finestra d'oportunitat per la innovació i la millora de la qualitat en educació, la veritat sigui dita és que som on som. I quan recorrim, per exemple, a la realitat de les dades, aquí teniu, per exemple, una cosa ben senzilla, que és l'evolució que hem experimentat en alguns indicadors fonamentals que ens parlen de l'ús de la tecnologia, de l'accés i sobretot de l'ús de la tecnologia en el context dels països europeus. Aquí teniu les dades, per exemple, de l'any 2006 i sobretot, potser si no ho veieu prou bé, però presteu molta atenció al que serien el primer i el tercer. El primer ens parla dels ordinadors connectats a internet per cada 100 estudiants, i com veieu el 2006 tenim aproximadament un 10%, i el tercer indicador ens parla del percentatge de docents, en concret això és l'equivalent al que seria alumnes de 14 i 15 anys d'edat, que en un 50% o més de les seves classes utilitzen algun tipus de tecnologia. Bé, això era l'any 2006, no? Jo no puc dir que anava en pantalons curts el 2006, però vull dir, fa Déu-n'hi-do una pila d'anys. Mirem ara què va passar 7 anys després. Si fixeu l'atenció en el primer indicador, veureu que sembla com si els governs haguessin fet els seus deures, és a dir, van aconseguir pràcticament reduir a la meitat la ràtio d'alumnes per ordinador connectats a internet, només en 7 anys, la qual cosa denota un esforç inversor enorme. Però si us fixeu en el tercer indicador, diguem-ne, docents que utilitzen algun tipus de tecnologia en el 50% de les seves classes o una mica més, el cert és que pràcticament no hi ha hagut progrés. És a dir, la realitat, com us deia al principi, és molt obstinada, i encara que n'hi ha que fa els seus deures, sembla que no hem aconseguit, almenys amb les dades que tenim fins ara, progressar molt en aquest sentit. En segon lloc, hi ha dades també que ens parlen obstinadament de la manca de relació que existeix entre presència i, sobretot, ús de la tecnologia i resultats escolars, tals com els mesurem,
Els països desenvolupats ho mesuren a través de programes com PISA. Mireu, aquest gràfic mostra, en primer lloc, per un seguit d'activitats, quins són el que podríem anomenar els països campions. És a dir, si us fixeu en la primera columna, teniu, per exemple, el cas d'Austràlia, on una mica més del 80% dels alumnes PISA, és a dir, alumnes de 15 anys, utilitzen la navegació per internet per fer el treball dins de l'escola, una mica més del 80%. No obstant això, fixeu-vos que a baix de tot tenim col·locat el nivell d'ús equivalent del país, diguem-ne, que ho té més baix, que en aquest cas concret és la província o ciutat o la metròpoli de Shanghai a Xina. Tot el gràfic ens diu exactament el mateix, que els països on els nivells d'ús són més elevats no tenen res a veure ni tan sols des d'un punt de vista cultural amb els països que aconsegueixen precisament les notacions més baixes en ús i que, ves quina paradoxa, són sistemàticament els països que obtenen les puntuacions més altes a PISA. Sí? Sistemàticament. Tots els que teniu a baix estan en el percentil superior a PISA i, en canvi, estan en el percentil inferior pel que fa a l'ús de la tecnologia. La realitat és obstinada. I encara més, no podem dir que no és només el quant, i més aviat que és el com, sinó fins i tot en països on jo mateix he tingut l'oportunitat de comprovar que els usos que es fan de la tecnologia són realment, diguem-ne, molt innovadors, en el sentit de que atorguen molt més protagonisme, per exemple, a pedagogies centrades en l'alumne, la veritat és que no aconseguim el vincle màgic entre la innovació i la millora dels resultats, almenys, si més no, tal com els mesura PISA. La veritat és que això no deixa de tenir una mica de secret. Els nivells d'ús actual són baixíssims, baixíssims. Fixeu-vos, en els països en què els nivells d'ús, en aquest cas, són alumnes de 17 anys, per tant, seria l'equivalent a un batxillerat, una formació professional. Els països com ara, per exemple, Dinamarca o Noruega, que acostumen a ser en el context europeu els campions pel que fa a les innovacions suportades en tecnologia, apenes poden acreditar que aquesta tecnologia s'utilitza sistemàticament un cop a la setmana. De fet, les nostres estadístiques més recents venen a acreditar que l'ús quotidià mitjà dels alumnes de 15 anys, aquests són de 17, no passa de ser de 28 minuts diaris. Clar, 28 minuts diaris, per dir-ho així, d'ús de la tecnologia no deuen fer una gran diferència i potser per això estem una mica confosos, en el sentit de que potser tenim molta tecnologia, potser pensem efectivament que en fem un gran ús, però en realitat en termes significatius la veritat és que som molt lluny del que seria la realitat quotidiana d'aquests mateixos alumnes que quan surten de l'escola no són 28 minuts, són 130 minuts diaris i més de 200 al cap de setmana, diaris d'ús de la tecnologia. Aquí sí que deu haver-hi una diferència, però nosaltres, com deia, us he de recordar que obstinadament encara no la fem. Bo i així, jo voldria llançar, com que diuen, un missatge d'un cert optimisme, perquè crec que tots tenim al cap, tots aquí, tant se val que vingueu del sector de la indústria, del govern o fins i tot de la primera línia de foc, hi ha un cert nombre d'indicis que semblen apuntar a que s'està preparant una gran tormenta, és a dir, una coincidència de factors que allò que diuen baixen les pressions, puja el no sé què, jo no hi entenc res de meteorologia, em dóna la sensació que de tant en tant s'equivoquen, singularment a Catalunya. Allà on visc jo, no per res, per la orografia del país, allà on visc jo, que és a París, ens poden dir avui a les 4:15 de la tarda plourà. I normalment acostuma a ser veritat, però esclar no té secret, perquè entre nosaltres i l'Atlàntic pràcticament no hi ha cap muntanya. Bé, jo crec que tenim força indicis de que s'està preparant una tormenta que podríem aprofitar justament per establir aquest vincle que ens manca a hores d'ara entre innovació suportada per la tecnologia i millora de la qualitat dels resultats. Jo us en posaré només 3. El primer és que les expectatives de les famílies estan canviant dramàticament. Només 15 anys enrere, les famílies, cada cop que sentien parlar de la tecnologia a les escoles, en un context europeu, arrufaven el nas. Ens venien a dir, home, sí, això està molt bé, però és que es distrauran.
home, això està molt bé, però és que saps què passa? Que nosaltres portem els nens aquí perquè aprenguin, no perquè es distreguin, ja es distreuen a casa amb la tecnologia que tenen, no? Per tant, aquí no toca. Bé, això, 15 anys, aproximadament. Avui dia, quan preguntem a les famílies, als pares i mares individualment, si en el seu lloc de treball durant els 3 darrers anys han sentit el canvi provocat per la tecnologia en el seu propi lloc de treball, la veritat és que hi ha un cert nombre de països on pràcticament més del 30% de pares i mares, és a dir, de treballadors i treballadores, senten en el conjunt de l'economia aquest efecte de la tecnologia. Per tant, no és estrany que d'una o altra manera comencin a pensar diferent al voltant de l'ús de la tecnologia a l'escola, perquè pensen, caram, si a mi la vida m'ha canviat tant a la feina en els 3 darrers anys, com seran les feines dels nostres fills i de les nostres filles? Fixeu-vos, ja m'he remarcat novament el cas espanyol, al final, perquè no és precisament un exemple d'una economia, això ho sabeu prou bé, d'una economia on l'efecte de la tecnologia s'hagi deixat sentir molt, o si més no, per damunt de la mitjana en el context dels països desenvolupats. Però bé, hi és, de totes maneres. Per tant, pares i mares, quan venen a les escoles, siguin públiques o siguin privades, és possible que tinguin ja una actitud diferent, a més reforçada per missatges que constantment estem rebent. Mireu, aquestes són les dades d'una enquesta ben recent, no crec que tingui encara un any, feta pel prestigiós setmanari The Economist, a 20 països diferents. Amb tots ells van anar a trobar mostres representatives d'empreses mitjanes i grans, no petites, mitjanes i grans, i els van demanar quines eren les competències més demanades per ells en els llocs de treball. Bé, ja ho veieu, la capacitat de resoldre problemes, la capacitat de treballar en equip, les comunicacions i fins i tot el pensament crític. Home, el pensament crític, certament, diguem-ne, tenim Sòcrates de fa molts anys, que no tenia tecnologia i, malgrat tot, continua sent encara el paradigma del pensament crític. Però pel que fa a les comunicacions i al treball en equip, francament, la tecnologia és una eina fonamental avui dia per treballar-hi. Per tant, aquest és un missatge que es ve a afegir un cop més en aquest canvi, jo diria, que veiem en les expectatives de les famílies. Per tant, primer element, les famílies estan venint a les escoles i estan demanant ja probablement el que no volien 15 anys enrere. I això és bo, és bo. Segon element, aquest, pels que esteu a primera línia de foc, no deu ser gens nou. Les pràctiques mateixes dels alumnes amb tecnologia, a casa i fora de casa, estan canviant també radicalment. Mireu, aquí teniu el percentatge, això també són dades antigues, per desgràcia sempre tenim aquest decalatge entre la realitat i l'última dada. Aquestes són les dades PISA 2012 i ens mostren el percentatge d'alumnes de 15 anys d'edat que utilitzen freqüentment a casa un ordinador connectat a internet, encara que no ho digui a dalt. Com podeu veure, en un nombre important de països, bàsicament els nòrdics, però també Canadà, els Països Baixos, Austràlia, fins i tot Corea, pràcticament estàvem l'any 2012 en nivells de saturació. A l'entorn del més del 95% dels alumnes tenien justament acreditaven aquesta pràctica. En el cas d'Espanya, jo no tinc les dades per Catalunya, aquest percentatge era lleugerament inferior al 90%, però tot i així, Déu-n'hi-do, no? N'hi hauria molts que diríeu, amb tota la raó del món, potser que comencem a preocupar-nos d'aquest 3, 4 o 5% que no tenen accés. I això continua sent molt important des del punt de vista compensatori. Però, caram, quina oportunitat magnífica que tenim amb aquestes xifres de saturació, perquè això vol dir, bàsicament, que ells ja hi són, on nosaltres encara tal vegada no hem arribat, perquè aquesta és l'altra dada. L'altra dada que ens mostra, efectivament, la comparació entre la realitat de la casa i la realitat de l'escola. Fins i tot en els països que podríeu pensar que són més avançats, caram, amb l'excepció de Dinamarca i Austràlia, la resta, en fi, estem pràcticament, en el millor dels casos, a l'entorn del 50% d'aquest ús freqüent de la tecnologia. Per tant, hi ha un abisme entre una realitat i l'altra. Tots vosaltres deveu conèixer experiències on segurament això és lluny de ser així, però quan parlem de mitjanes, aquesta és la fotografia fixa que obtenim. De novament, veureu que la distància en el cas espanyol és francament enorme, de les més grans que es troben en el context de l'OCDE.
D'altra banda, també és esperançador veure que els alumnes, quan se'ls pregunta, i això és declaratiu, que és un altre problema que tenim, moltes d'aquestes dades estan basades sobre declaracions i no sobre observacions directes. Potser ens trobaríem amb coses una mica diferents, no? Però quan preguntem als alumnes per què fan servir la tecnologia, home, no ens enganyen quan ens diuen en primer lloc, aquí això és una escala de 0 a 4, que bàsicament ho fan servir per passar-s'ho bé. I això avui dia té menys a veure tal vegada amb jocs i cada vegada més amb el que seria el consum de productes audiovisuals i, per descomptat, tot el que té a veure amb la comunicació, que en el cas dels preadolescents i dels adolescents forma part també d'una forma social, en el fons, d'entreteniment. Però fixeu-vos la segona columna. Nosaltres no els hi demanàvem expressament i ens van dir que feien servir la tecnologia que tenen a casa justament per fer treball escolar. Això és molt important. Això és molt important per dues raons. Primer, perquè, caram, vol dir que ells ja estan treballant diferentment. I en segon lloc, molt important també, perquè també és una gran pregunta que va adreçada als docents en el sentit de, i llavors, les activitats que fèiem servir 5 o 10 anys enrere i que ara ells poden resoldre amb instruments que no tenien llavors, segueixen sent activitats apropiades per ajudar-los a aprendre? Aquesta és una gran pregunta. Per tant, segon element, diguem-ne, els alumnes ja estan, per dir-ho així, en pràctiques extremadament avançades. Potser no les que voldríem, però estan efectivament vinculats a la tecnologia. Tercera, i aquí em permetreu que en raó del clúster m'hi deturi una mica més, jo crec que estem assistint a un boom de la indústria de les aplicacions, també o específicament en el sector de l'educació. I aquí sí que voldria compartir algunes dades que completen tal vegada el panorama que s'ha donat al principi quan es parlava de l'estat de la qüestió a Catalunya. Jo ho faré des d'una perspectiva més global. En primer lloc, diguem-ne, la que ho està passant més malament avui dia és la indústria que es dedicava a vendre equipaments directament a les escoles. Perquè avui ens adonem que tots els alumnes, sovint a partir dels 8 anys d'edat, ja estan equipats d'una o altra forma i cada vegada més amb dispositius mòbils o que cada vegada n'haurem de dir personals o que van amb la persona. Això fa que, d'una o altra manera, aquesta tendència que va començar primer als Estats Units de porta el teu dispositiu a l'escola, en lloc de dir està prohibit utilitzar el dispositiu a l'escola, augmenti. Fixeu-vos, aquestes són dades que només tinc dels Estats Units, però demostren que en el que seria el grup d'edat comprès entre aproximadament els 14 i els 16-18 anys d'edat, el que seria l'escola secundària pròpiament, el nostre ESO i el batxillerat, el 58% dels alumnes nord-americans, ja té autoritzat l'ús dels seus propis equipaments a l'escola. Potser això no estigui passant aquí encara, però certament crec que no trigarà gaire a passar, com també passa molt sovint als països nòrdics. Per tant, aquestes indústries de venda als centres escolars d'equipament, francament, crec que en els anys a venir ho tindran difícil. El que avui genera oportunitats no és l'equipament massiu, la distribució massiva d'ordinadors, perquè ja sabem que això pràcticament té els dies comptats, fins i tot en els països en desenvolupament, sinó que el que avui realment és el producte estrella, en realitat és més que res un servei, que és la connectivitat. Bo i així, és molt important recordar que la indústria de la tecnologia educativa no para de créixer. I cada cop més tenim més i més patents, la major part d'elles desenvolupades només en 2 països, que són els Estats Units i, endevineu quin, Índia, el segon país que més patents genera en l'àmbit de la tecnologia educativa. Això no vol dir necessàriament que aquestes patents estiguin relacionades amb l'ús escolar, perquè moltes d'aquestes patents, on tenen més mercat, més possibilitats de sortida, és en l'àmbit de la formació a les empreses o la formació professional. Però en qualsevol cas és tota una indústria que s'està desenvolupant. És un mercat, el nostre, el mercat educatiu, amb molt potencial. Fixeu-vos, en la vostra esquerra, veieu el percentatge que avui dia, 2015 millor dit, el percentatge de les anomenades indústries dels continguts, en el sentit global, que estava digitalitzat, és un 35%. El sector educatiu és un sector on el contingut compta moltíssim.
Jo personalment, tornant una mica enrere, quan presento les dades d'Economist, que ens parla de resolució de problemes, treball en equip, home, jo vull pensar que tot això no té lloc en el buit, en el terreny d'una espècie de purgatori on només hi ha ànimes que es dediquen a resoldre problemes, sinó que és un terreny en el qual hi ha contingut i, per tant, perdoneu, però la resolució de problemes s'ha d'aplicar en l'àmbit de la ciència, de les matemàtiques, de les ciències socials. Escolta, i avui dia has de continuar sabent qui era Voltaire i qui era Montesquieu. Perdoneu que vingui des de França, però vull dir, qui diu això diu Verdaguer. Ho has de saber. O sigui, no. Després ja faràs resolució de problemes, però hi ha coses que les has de saber. Hi ha un mínim de contingut que l'has de saber. La nostra és, per dir-ho així, una àrea en la qual el contingut continua i continuarà sent molt important. I fixeu-vos, només el 3% d'aquest contingut està avui dia digitalitzat. Només el 3%. Continuem. Això, com s'ha dit molt bé al principi, genera unes oportunitats que els grans inversors, com es diuen això, els venture, és a dir, no sé, la traducció al català no sabria dir-la, però les companyies que tenen capital que poden invertir en indústries de futur i, per tant, són companyies també de capital risc. Home, en el cas dels Estats Units, com podeu veure, hi ha hagut una explosió de la inversió en el que seria la tecnologia educativa. I no pas perquè es vegin les oportunitats de realització immediata del negoci, sinó perquè es creu, efectivament, es pren el risc, com s'ha dit molt bé al principi, i es considera que això acabarà donant molt bon negoci. Jo insisteixo, on hi ha veritablement el negoci avui dia ja és en l'àmbit de la formació empresarial, però aquestes dades són realment espectaculars. On va parar tot aquest finançament? Si us fixeu en aquest pastís, la meitat d'aquestes inversions van a parar el que seria la creació de plataformes d'aprenentatge, plataformes escolars, això que LMS vol dir sistemes de gestió de l'aprenentatge, per entendre'ns, l'equivalent al que seria un Moodle, no sé quins utilitzeu vosaltres, o qualsevol aplicació que tingueu diguem-ne equivalent i que permet d'una o altra manera tenir un reflex digital de la vida de l'escola i de l'aula. Per una banda, això, i per l'altra, el que completa aproximadament també a un 25% seria tot el que seria l'avaluació en línia. Un territori en el qual probablement a Catalunya, fins allà on jo sé, però ja m'ho direu vosaltres, encara no hem fet grans progressos. És a dir, els exàmens més importants que jo conec, que són els de les proves d'accés a la universitat o els exàmens que es fan de competències bàsiques, crec que es diuen així, que jo sàpiga no es fan en línia, però potser m'equivoco, en fi. Bé, la meitat de la indústria va adreçada cap a aquest sector i això és important perquè, en fi, pels que sigueu de la indústria potser us dona idees, però també ens dona una mica, els que no som necessàriament d'aquest sector industrial, ens dona una mica la idea de com la indústria llegeix les necessitats, efectivament, dels usuaris finals. I aquí es veu claríssimament que no només la gestió, sinó també l'avaluació representen fonts, diguem-ne, de futur. Tot això no és sense riscos. He parlat molt de la indústria per raons òbvies, perquè estem aquí amb representants de la indústria, però, esclar, una fortalesa molt gran, que al mateix temps és un risc per a la indústria, és que la gent que treballa a l'ensenyament, singularment tant els aprenents, els alumnes, com sobretot els professionals docents, home, no són només consumidors. De fet, les estratègies que funcionen bé són les estratègies que intenten conjugar, per dir-ho així, els interessos, els legítims interessos comercials de les empreses amb el que seria la lectura de les necessitats que fan els usuaris. I quan això no ha funcionat bé, els usuaris finals, és a dir, els docents, han creat les seves pròpies comunitats amb productes alternatius, sovint inspirats en la cultura de l'obertura, el que sigui, o el Creative Commons, dieu-li com vulgueu, però també cada cop més veiem singularment els països on l'ús de la tecnologia és més intens, països nòrdics, Estats Units, Canadà, Austràlia, petites companyies formades pels propis docents. Si jo hagués de donar un consell a la indústria, jo diria intenteu incorporar a les vostres files, per dir-ho així, docents, no antics docents, sinó docents que estan en exercici, perquè només així
podreu realment contribuir a la generació de productes que responen a les necessitats dels usuaris finals. En lloc de desembarcar a les escoles dient «Saps què és Twitter?» M'ho estic inventant. Has pensat en utilitzar Twitter a l'escola? No, les coses no haurien d'anar així. Primer hauria de ser, escolta, què és el que et preocupa? Per exemple, el tema de la disciplina escolar, el tema del desencís amb l'aprenentatge de les matemàtiques. Anem a estudiar si realment la tecnologia ens ofereix una oportunitat per atacar aquest problema. Per tant, aquí existeix una òbvia tensió, però existeixen també mecanismes per superar-la. Són dues cultures ben diferents i en benefici dels alumnes hauríem d'intentar d'aprofitar el bo i millor de cadascuna d'elles. Fins aquí la primera part. 3 indicis de que sembla que el temps està canviant. Ara voldria anar una mica més enllà i compartir amb vosaltres, jo a casa sempre se'n riuen de mi perquè com que soc, evidentment, soc calb, soc la primera persona que nota quan comencen a caure 4 gotes. I la gent diu, ha començat a ploure. No, què dius? No, escolta, jo ho noto directament. No sé si, ja no veig ara aquí, em dóna la sensació que soc dels pocs calbs que hi ha en aquesta sala, però en tot cas és un dels pocs beneficis que tens, és a dir, que abans pots anar a buscar on amagar-te. Jo crec que en el terreny que ens ocupa avui es pot dir que ja ha començat a ploure. I ha començat a ploure en 3 terrenys i potser, com diuen, no necessàriament a gust de tothom. 3 terrenys, 3 exemples que al meu entendre, a mi, jo tinc 4 gotetes aquí, en fi, les voldria compartir amb vosaltres. La primera és el terreny de les competències digitals. Molt sovint vinculem els esforços en matèria d'inversió en tecnologia educativa a la necessitat d'acompanyar alumnes en el descobriment i l'aprenentatge d'unes competències que no necessàriament, diguem-ne, aprenen ells sols amb intercanvis socials entre iguals. Un antic company que tenia a la UOC, i ben apreciat, va generar el concepte no de nadius digitals, sinó d'orfes digitals. I jo crec que això és el que tenim. Quan no hi ha interacció educativa entre pares i mares o entre docents i els nadius digitals, en realitat tenim orfes digitals. Bé, què està passant en termes de competències digitals? Doncs potser una cosa que alguns de vosaltres no voldríeu escoltar, però és que tenim cada cop més indicis que s'està abandonant la transversalitat. És a dir, que la idea de, en fi, això és tan important que ha d'estar una mica a tot arreu, doncs sembla que no. I cada vegada més ens adonem que països avançats, per exemple Noruega, creen un pilar específic curricular, al costat i amb la mateixa importància que les matemàtiques, la llengua, les ciències o les ciències socials, el 5è és el de les competències digitals. I em direu, bueno, sí, això són documents. No, perdona, és que s'avaluen i porten una nota que permet, evidentment, que té unes implicacions en l'itinerari formatiu d'aquells alumnes. Primer indici, 5è pilar. Segon indici, també cada cop més important. Home, el nombre creixent de països que incorporen la programació, jo no sé com en deveu dir aquí, probablement utilitzeu expressions diferents, el coding, des dels 7 anys d'edat. O sigui, no estem parlant d'una cosa que reservem als alumnes i alumnes que ja estan una mica dintre del territori de la robòtica i de l'automatització, sinó que bàsicament els països ho estan fent com un currículum obligatori. Això va començar a Estònia ja fa una bona pila d'anys i cada cop més hi ha hagut països que s'hi han anat adaptant, fins i tot el Regne Unit, que normalment és bastant reaci a fer canvis curriculars, doncs des dels 7 anys, allà ho tens. Això es fa bàsicament per 3 coses. La primera perquè es considera que hi ha un buit important en la indústria i per tant que hi ha molts llocs de treball que dissortadament en el context singularment europeu no seran emplenats en el futur. Es parla de milions de llocs de treball si realment no tenim més nois i noies que coneguin bé de què va això de l'enginyeria, singularment de l'enginyeria del software o de la programació. Per tant, és instrumental des d'aquest punt de vista. En segon lloc, també ens diuen, i deu ser prou veritat, que no és només aprendre de cara al futur, un futur professional, sinó que és sobretot una manera racional i científica d'afrontar els problemes. És a dir, quan programem, en realitat fem un seguit d'operacions que, en teoria,
ens han d'ajudar a crear la disciplina mental típica de la racionalitat científica. Jo això, francament, m'ho crec. I en tercer lloc, que potser em sembla l'element més important de tot, és que això dona a l'alumne la propietat de la tecnologia. És a dir, una cosa és ser usuari de la tecnologia, una altra cosa és ser l'amo de la tecnologia. I ara vull compartir amb vosaltres. Tinc moltes coses per compartir i poc temps, i per tant, com que aquesta presentació estarà disponible, de fet ja ho està, només voldria que us fixéssiu en el grup d'alumnes que veureu d'aquí uns moments i la il·lusió. Són alumnes que tenen entre 5 i 7 anys d'edat, la il·lusió amb què parlen de la seva experiència en anglès amb Scratch. Coneixeu, un programa generat als Estats Units. I like Scratch Junior because there's so many programs that you could make. It's like you can make your own movie. You basically get to make your own game and do it yourself. A few years ago, my research group at the MIT Media Lab introduced Scratch, a new programming language that lets kids ages 8 and up create their own interactive stories and games and animations. And kids around the world have been making millions of projects with Scratch. A couple of years ago, we started a collaboration with Mitch at the... Bé, jo crec que, en fi, molts de vosaltres deveu ser usuaris de Scratch o de programes equivalents. Aquesta il·lusió, aquest somriure que veieu amb aquestes nenes, a més nenes en particular, veritat, que transmetien la sensació de que havien disfrutat generant la seva història, però en definitiva sent propietàries, creadores de contingut en un context que potser moltes mares, o si més no per aquestes edats, doncs avis i àvies, oi, consideraríem, en fi, poc menys que ciència-ficció. Això és molt important, perquè no només els ajuda a ser tal vegada enginyers o enginyeres, sinó que els fa ciutadans responsables en un context en què no són només consumidors de productes, sinó que creen productes i amb ells els comparteixen també. Això em sembla importantíssim. Per tant, primera àrea, competències digitals, tal vegada no com ho volíem, però les coses s'estan movent. Segona àrea, molt important també, la millora de la productivitat des de la perspectiva dels docents. Els docents, com qualsevol professional, tenen allò que anomenem, d'una banda, la zona de confort. Això és un concepte molt conegut en l'àmbit de la psicologia i per això sempre hem sabut que les tecnologies que més s'utilitzen a les aules són les tecnologies que permeten als docents fàcilment fer millor allò que sempre han fet. També acostumem a dir que des d'aproximadament l'any 2005 ja no ens preocupem que els docents en països desenvolupats hagin de comprendre el que podríem dir o fer-se aprendre la usabilitat d'aquestes tecnologies. Ja no necessitem avui ensenyar-los com s'engega un ordinador o com s'engega una tauleta o com connectar-se a internet. Home, algun n'hi deu haver, però en fi, la majoria d'ells són usuaris en el terreny privat d'aquestes tecnologies. Però sí, en canvi, que continuem tenint problemes no tant amb la usabilitat, sinó amb la comprensió del que anomenaríem la utilitat. És a dir, jo puc tenir tota la tecnologia al meu abast, però, en fi, i ara, a classe, què em faig? Aquest és el tema, d'acord? Per això no és estrany que quan parlem de la millora de la productivitat docent, sovint haguem de distingir diferents terrenys. El primer és el que podríem anomenar la microgestió de la docència. I en aquest sentit, lògicament, els docents s'apunten a tot allò, com jo faria, que ens permet guanyar temps, en definitiva ser més eficients. Si abans enviàvem notes, bé, aquestes són en anglès, enviàvem notes per convidar la gent a les reunions de pares, home, ara tenim una aplicació, oi? I sobretot en contextos en els quals cada vegada més pare i mare tenen domicilis diferents i els nens no sabem si aquesta setmana estaran amb un o amb l'altre, tant se val que els enviem un missatge al pare, a la mare, a l'altre pare, a l'altra mare, en fi, i que puguem saber a l'instant si vindran o si no vindran, d'acord? I si molt m'apreteu, fer com aquelles aplicacions. Jo en faig servir una, no diré noms comercials, per refrescar el meu italià, i quan no faig els exercicis m'envia missatges i tens que practicar, doncs aquí. Et recordo que avui tenim la reunió de pares i mares o de tutors, en fi. Bé, això és molt útil, francament, és molt útil. A més, és gratuït. Segon,
Hem parlat de les plataformes, aquí en teniu un exemple. Home, avui dia les escoles que no tenen una plataforma no la tenen perquè no volen, Sí, així de clar, no la tenen perquè no volen. No hi ha una qüestió ni de barreres d'ús, ni de barreres de preu, en fi, no la tenen perquè no volen. I els beneficis que s'obtenen en el terreny estrictament de la gestió quotidiana són, en fi, jo penso que no sabrien viure en moltes escoles, quan l'han adoptat, sense aquesta plataforma. De fet, aquest terreny és un terreny que van obrir les universitats, i avui dia també demaneu-vos quines universitats del país coneixeu que no tinguin allò equivalent al que abans s'anomenava un campus virtual. No només per fer educació a distància, sinó, efectivament, és el reflex en el món digital de l'activitat en tots els nivells que té la universitat. Per tant, qui no la té és perquè no vol. Si la pregunta és, l'haurien de tenir, jo responc, quan veuen els beneficis que s'obtenen, no parlo en termes de procediments d'ensenyament i aprenentatge, sinó estrictament de gestió, tothom l'agafa. Tercer element, molt important també, en la columna de l'esquerra veieu aplicacions socials que molt probablement, en fi, estic convençut que la primera tots la feu servir, les altres no ho sé tant. Home, nosaltres en el sector educatiu tenim l'equivalent també, d'acord? I quan parlem de milions, home, no ens podem comparar amb el que són, diguem, el WhatsApp, jo penso que quan posa 400 milions, això era de l'any passat, i ara ja devem ser uns quants més, però caram, saber que hi ha una aplicació que s'utilitza per part de 23 milions de docents, home, és una indicació que aquesta aplicació deu funcionar i deu proposar serveis que funcionen. O mireu Edmodo, segurament molts de vosaltres ho feu servir, o si no són aquestes, són semblants a aquestes, 46 milions d'usuaris docents. Home, Déu-n'hi-do, no? Per què? Perquè la cooperació no només és una forma molt útil d'aprenentatge professional, sinó que, a més, és absolutament consonant amb els valors que defensen els mestres i els docents, que són precisament valors basats en el principi de que cap de nosaltres és millor que tots nosaltres. Cap de nosaltres és millor que tots nosaltres. I aquesta idea és justament el que hi ha en el fons del principi de l'aprenentatge cooperatiu, que en el cas dels docents és extremadament útil de cara a fer visibles i patents innovacions que funcionen. Exemples de microgestió. Ara parlem de la macrogestió. Home, és evident que estem entrant en un territori difícil, en un territori on la privacitat estarà molt probablement la frontera, i no m'estranyaria res que l'any que ve, quan féssiu, si no l'any que ve, d'aquí 2 anys, si no ho feu ara ja o no ho heu fet en el passat, el tema de la privacitat en l'ús del Big Data a les escoles o a nivell de sistema torni a sortir. Nosaltres venim d'un context on les escoles i sobretot els sistemes escolars a escala local, regional o bé nacional tenien sistemes d'estadística reservats a uns pocs usuaris que sabien que tenien el password i, a més, que sabien com operar en un context, en fi, encara més complex que un full de càlcul Excel. Però avui dia tenim, efectivament, eines suportades també amb la geolocalització que ens permeten saber en un moment determinat què està passant en el sistema. Fa escassament, encara no 6 mesos, vaig tenir l'oportunitat de fer una visita d'estudis a Xina, al nord. Bé, i, en fi, no us ho puc ensenyar perquè no m'ho van donar, però ho vaig veure, con estos ojitos, ho vaig veure. Els xinesos tenen un sistema que només està en xinès que els permet triar, per exemple, indicadors fonamentals del comportament del sistema educatiu. No sé, nombre de docents que tenen l'equivalent a un màster, o alumnes de secundària que es graduen en el temps en què s'han de graduar. I poden comparar Xina amb qualsevol altre país del món mundial. Això no té misteri. Agafen els mateixos indicadors i diuen, ara ho volem fer, clic, clic, per províncies dintre de Xina. Com us podeu imaginar, això ho tenen ells. A mi m'ho van deixar veure, estava en xinès, no vaig poder prendre nota de res, però allà ho tenen ells. Home, vaig dir, molt interessant. No, és que això només és el principi. Clic, clic. Dintre de la província, districtes escolars. Clic, clic, dintre del districte escolar, escoles. Clic, clic, dintre d'una escola, aules. Clic, clic, dintre de l'aula, aquest nano. On estava? Què ha fet? On l'enviarem? Bé, això ja en fi.
estava en xinès i, per tant, jo crec que no em van enganyar, però, en fi, vull dir, com m'ho van explicar. Per tant, jo us deia que, sens dubte, el Big Data ens ofereix encara oportunitats que són inimaginables. Per exemple, una cosa tan senzilla com quan un nen, una nena canvien d'escola, doncs que el seu expedient digital marxi amb ell i, per tant, l'escola que el rep pugui tenir tot l'historial d'una manera senzilla i transparent, com ja fem, d'altra banda, en el món de la sanitat. Home, això no sembla descabellat, oi? Però les qüestions de la privacitat seran cada cop més importants. Per tant, en el nivell del macro també tenim molt bones notícies. I, finalment, jo us en parlava temps enrere, un element també molt important és tot el que té a veure amb la digitalització de l'avaluació. No només perquè avui dia tenim noves eines d'avaluació, així és com típicament es corregien els exàmens o les redaccions en llengua anglesa temps enrere, és a dir, a mà, i, en fi, tots nosaltres hem après anglès o francès o el que ens toqui d'aquesta manera, no ens anava malament. Però, esclar, avui dia tens aplicacions que fins i tot en el telèfon et poden corregir la gramàtica, en les quals el propi docent pot gravar el text que li correspon i t'ho pot pronunciar de la manera adequada. Clar, diguem-ne, això és evidentment molt més eficient i és només un territori dels múltiples que hi ha. Més enllà d'això, no només tenim noves eines d'avaluació, sinó que cada vegada més tenim nous entorns d'avaluació. I no em refereixo només a la idea de dir, home, tenim avaluacions longitudinals del progrés de l'alumne o sabem perfectament quins buits presenta l'alumne en matèria d'assoliments, d'aprenentatge, sinó que cada vegada més la tecnologia que viatja amb aquests alumnes ens permet de crear allò que considerem des del punt de vista pedagògic més ric, que és un portafolis on tu pots seguir efectivament el progrés educatiu d'un determinat infant. I va amb ell, és el seu portafoli, és en el fons el reflex de la seva vida educativa en el segle XXI. Cap aquí segurament és cap on anem. Tercer element, només com a recordatori, he parlat en primer lloc de les competències digitals, en segon lloc he parlat de la millora de la productivitat, és a dir, de tot el que serien guanys, sobretot de temps i d'eficiència, i ara voldria parlar del tercer element, que és el més espinós. Crec que dec tenir encara 10 minuts. Sí? Puc? Sí? 5? 5? D'acord, veig que no. Bé, jo us ho plantejaré només, perquè aquesta transformació de l'aprenentatge, efectivament, és l'element més dur d'acreditar. Aquesta transformació de l'aprenentatge podríem dir que, en primer lloc, reflecteix, en principi, una essència que és molt simple. En primer lloc, els alumnes ja estan equipats, per tant, deixem-los que portin a l'aula l'equipament que porten i centrem-nos en generar entorns que siguin independents del dispositiu amb el que porten. I en segon lloc, tenim, gràcies a les plataformes i gràcies cada cop més al que serien les aplicacions relacionades amb el seguiment i la individualització de l'aprenentatge a escala individual, de grup, classe, però també de sistema, l'oportunitat d'oferir amb un sol individu, en aquest cas de l'exemple el Joan, o la Isabel, o la Mireia, diguem-ne, l'oportunitat d'oferir-li allò que necessita, o allò que ell mateix demana. Ja tenim una tecnologia que ens permetria, de fet, desprendre'ns d'aquesta imatge que una classe són 25, 35 alumnes i que quan nosaltres fem la nostra feina com a docents ens referim al prototipus d'alumne mitjà. No. La tecnologia ens recorda un cop més que una classe és, pel que fa a l'aprenentatge, una col·lecció d'individus que poden treballar cooperativament, però que són indistintament, diguem-ne, indefectiblement, individus amb necessitats i amb expectatives ben diferents. Aquesta és l'essència del model. Com es tradueix això? Home, amb 3 declinacions diferents. Una, dins de l'aula. Jo no tinc el temps ara de mostrar-vos-ho, però aquí trobareu un vídeo molt interessant que ens mostra com la utilització de tecnologies de vídeo, fins i tot de vídeos que els propis docents graven, han donat peu a una cosa molt estimada per molts de vosaltres, que és tot el que té a veure amb la classe invertida, per exemple. Aquest principi segons el qual bona part de la feina de disseminació de contingut que es feia a l'aula es pot fer fins i tot millor a través de vídeos, alguns d'ells que ja existeixen i d'altres que jo mateix, com a docent, puc preparar.
d'acord? La imatge que segueix us mostra, no tinc temps de fer-ho, la història del creador del concepte de la classe invertida. I realment és molt, molt interessant, perquè veieu que estarà fet a mà, o sigui, està fet literalment a mà, la qual cosa planteja una interessant reflexió sobre l'enorme voluntarisme que hi ha darrere dels innovadors en matèria educativa. Però això ho deixem per un altre dia. Per tant, a nivell d'aula hi ha moltes coses que es poden fer dissortadament, massa sovint, sobre la base de l'esforç individual, on els docents no només hi posen més hores, sinó sovint també, fins i tot, diners. El segon nivell és intentar passar de l'aula al centre. I aquí tenim projectes institucionals arreu, extremadament interessants. En tenim també aquí. Jo us he portat un vídeo que no tinc temps de compartir amb vosaltres, però bé, així teniu feina, diguéssim, per quan arribi el cap de setmana, no? Que ens parla d'una escola generada per un antic enginyer de la casa Google. Molt important. Com dissenyaria una escola un enginyer Google? Aplicant tot el... Bé, doncs aquesta escola es diu ALT, com la tecla ALT de l'ordinador, ALT School. Per què? Home, primer perquè hi ha un component molt important de tecnologia i la tecla, tal qual, està en la denominació de l'escola. Però en segon lloc també perquè suggereix que és una escola alternativa. Tot el que veuríeu en aquest vídeo, durant el primer minut i mig, no us sorprendrà si esteu acostumats a visitar escoles innovadores. D'acord? Escoles on veus que hi ha molta activitat per part de l'alumne i sovint molt poca grupal gestionada pel propi docent, sinó que hi ha més aviat una aproximació individualitzada. Perdona? El puc posar? Bé. I ara, aquí. Today's graduation day at an unusual K-8 school in California. There is only one graduate. He's part of an experiment in San Francisco that could redefine how your kids get an education. First on CBS This Morning, Ben Tracy takes us inside Alt School. Hey, good morning. When kids arrive at this school, the first thing they do is swipe in on a tablet on the wall and then grab their own tablet for class. Here we don't do textbooks, we do computers, and I really like that. Zev Kuriel Friedman is 13 years old. He's the only 8th grader and about to become the first graduate of Alt School in San Francisco. Here, there are no bells, no principal. There are 2 teachers in every classroom. The kids are a mix of ages and grade levels. You ever have a time where there's a row of desks and a teacher up in front of the room talking to 30 kids? No, there's not even 30 kids in the classroom. Alt School is just 2 years old. It's part school, part startup, an education incubator where the kids are the beta testers. We really see ourselves as building an operating system to enable a 21st century education. Max Ventilla is Alt School's founder and CEO. He made his mark in the tech world at Google, where his job was to make the internet a more personal experience for users. Becoming a parent made him want to do the same for education. You used to have one-room schoolhouses, and then we went to this kind of factory model in the late 1800s, and we've had that now for 100 years, and we feel like education models expire after a certain point, and we're past the expiration date for this model, and the only way to change that is to have schools that themselves are constantly changing. Then connect from the side. At Alt School, they're doing just that. Teachers customize lesson plans for each child based on how fast they're learning. They load what they call playlist with subject cards onto the kids' laptops and tablets. My friend, she gets a little harder math cards because she's on a different level, but I get a little easier cards than her. This is all made possible by something the kids never see. An army of programmers and engineers in another room who are tracking the students' progress and helping the teachers with technology. These cameras record their teaching sessions so they can review it later. I'll go back and I'll think like, why was that such a successful lesson? What might I share with other teachers that would help them to understand, how to do something that I feel like I just did really well? Alt School is still... Ho deixo aquí perquè crec que us heu adonat que el truco, si permeteu l'expressió, d'aquesta escola tan innovadora està en una aula, en un espai amagat, on hi ha més programadors que docents té l'escola.
on hi ha més programadors que docents de l'escola i que són, d'una o altra manera, els creadors d'aquestes peces de software que, d'ençà que aquest reportatge es va publicar, ja s'ha extès cap a d'altres llocs i, per tant, era una inversió, en aquell moment era una startup. Avui dia, si no recordo malament, ja hi ha 4 escoles diferents, fins i tot una a Brooklyn, si no recordo malament. Però és molt important aquest concepte perquè, d'una o altra manera, ens suggereix que podem utilitzar la tecnologia, sens dubte, al servei d'una idea i d'una visió pedagògica, que hi podeu estar d'acord o no, però això requereix la creació de tot un sistema de software, un sistema operatiu, com ell diu molt bé, un sistema operatiu per a aquesta escola que volem crear. És realment impressionant. Ara bé, què costa estudiar en aquesta escola? Sí, és barata, És barata per comparació. Sí que han aconseguit un preu que és més econòmic que la típica escola privada als Estats Units. Avui dia, independentment de l'edat de l'alumne, és a l'entorn d'entre 24 i 27.000 dòlars, uns 25.000 euros l'any. I és barata per el que seria l'escola privada. Però, esclar, això també ens demostra una cosa molt important, que, diguem-ne, quan les coses es volen fer més enllà del voluntarisme, es necessiten recursos. I aquest és probablement, i amb això ja vaig acabant, aquest és probablement l'últim nivell. Us he mostrat les coses que es poden fer a l'aula, coses que tots coneixeu, coses que es poden fer a nivell de centre, fins i tot, diguem-ne, amb una gran complexitat per part de l'ús del software, però ara parlem una mica de la innovació sistèmica. Mireu, hi ha una cosa molt decebedora que sempre em passa, i és que avui potser no hi haurà preguntes, però moltes persones sempre diuen: escolta, i si tu ens haguessis de recomanar un país on poguéssim veure veritablement la innovació sistèmica, on hauríem d'anar? És molt decebedor, perquè jo aquest país no el conec. No conec encara cap país on es pugui parlar veritablement d'allò que podríem anomenar la transformació del concepte d'escola tal com el coneixem. Conec països que han invertit molt en arquitectura escolar i això moltes vegades modifica moltíssim les dinàmiques que s'esdevenen a dintre de les aules. Certament, és molt important, però no conec encara sistemes que hi hagin donat la volta. Aquí hi ha un altre vídeo, que aquest sí que no el passaré, però que us convido a veure, que demostra que hi ha una cosa molt important al darrere de la innovació sistèmica, que és una cosa que jo prenc, en aquest cas concret, de Noruega, que és una visió particular, una visió consensuada entre tots els actors al voltant del paper que la tecnologia ha de jugar en educació. I m'agradaria molt que quan tingueu temps veieu aquest vídeo perquè posa en joc conceptes que sovint nosaltres no som capaços d'articular encara prou bé. Escolta, quan fem innovació, per què no som capaços de dir quins són els beneficis en termes de millora dels resultats de l'aprenentatge? És que això no forma part veritablement del discurs que nosaltres mateixos com a professionals no hauríem de ser capaços d'articular? És que la innovació realment no té res a veure amb la millora de l'aprenentatge o és senzillament que no creiem com a professionals que es pugui millorar l'aprenentatge? Home, hi deu haver-hi alguna manera. I si em dieu, home, Francesc, és que potser les coses més importants a la vida, les coses que tal vegada més importants que s'aprenen a l'escola, fixa't, no es poden avaluar. D'acord? Però podem fer un esforç per saber on érem el primer dia i on som ara. Potser no ho podem fer mitjançant test online, però hauríem de ser capaços de dir alguna cosa al respecte del progrés que fem i acreditar-ho. Llavors, totes aquelles innovacions que no ens permeten veure exactament quin és l'efecte que estan aconseguint en termes de millora i qualitat de l'aprenentatge, és que els alumnes aprenen més, és que aprenen millor i van més contents? Escolta, si no podem respondre a aquesta pregunta, francament, per molta voluntat que hi poseu i per molt esforç, això no ens porta enlloc, no ens permetrà mai avançar sistèmicament. Llavors, deixeu-me que clogui amb el que seria, aquest és el vídeo que no us puc ensenyar, deixeu-me que clogui, ho sento, deixeu-me que clogui amb una visió justament d'alguns elements que crec que el sistema a Catalunya hauria de tenir i que tal vegada, pel poc que jo sé, no acostumem a tenir ben articulats. Nosaltres necessitaríem una definició del problema que anés molt més enllà de dir, home, és que el que nosaltres volem és que s'utilitzi més la tecnologia. No, el problema del sistema educatiu català no és l'ús de la tecnologia. En aquest sentit, probablement nosaltres estem a nivells equivalents als d'Espanya o de molts països, probablement d'una renda equivalent en el context europeu. Aquest no és el problema. El problema és, estem realment tenint
el sistema d'aprenentatge que, com a país que vol ser líder econòmicament, tecnològicament, en el segle XXI, en aquest racó del món, hauríem de tenir? Correspon el nostre sistema escolar avui dia a les expectatives de l'entorn i, en el fons, del moment històric que ens ha tocat viure? Clar, això, al meu entendre, demana una anàlisi d'allò que en diríem l'ecosistema educatiu, que no té a veure només amb l'ecosistema de les indústries, de la tecnologia, sinó que va molt més enllà. Aquí hi ha molts actors, moltíssims. Tots tenen les seves agendes, tots tenen les seves veus i tots volen polítiques que no són necessàriament coincidents. Històricament, jo crec que ara més que mai tenim un moment per reescriure la nostra història des del punt de vista educatiu. Tenim un moment per asseure'ns tranquil·lament i fer un llibre blanc de com volem que sigui l'educació en aquest país. I estic segur que la tecnologia hi formarà part, però hi formarà part en l'agenda de les solucions, d'acord? No, com ens passa sovint, afegint problemes. Ara bé, això demana que el nostre sistema tingui un seguit de peces que jo insisteixo, i amb això acabo, no estic segur que tinguem. Per exemple, en termes de recerca i experimentació, permeteu-me la redundància, experimental, francament us he de dir que en un treball que vaig publicar ara fa un any i mig, en el que revisava l'estat de la recerca educativa a Catalunya amb criteris internacionals, em vaig adonar que nosaltres pràcticament no publiquem recerca experimental sobre educació. És a dir, és realment increïble. No en publiquem. Això té molt a veure, segurament, amb l'estructura del nostre món acadèmic. Quan dic publiquem, vull dir amb journals regulats per la comunitat internacional. No en tenim, senzillament no en tenim. I en tenim una mica, i en tenim més que Espanya, d'acord? Però, francament, on és la recerca experimental que ens parla de com millor utilitzar això, allò, com millor aconseguir l'aprenentatge de les matemàtiques? On és? On és? L'hem d'anar a llegir del que fan d'altres en d'altres contextos? Que no tenim investigadors nosaltres capaços de dir escolti, hem fet aquestes proves i aquest és el resultat i, per tant, qui dia passa, any empeny. Anem acumulant evidències. Molt important també, quants mestres llegeixen journals d'investigació educativa? Ho deixo, perquè no culpo ningú, però és la realitat, d'acord? Caram, no són, haurien de ser les revistes professionals de referència, perquè si no vol dir que no existeix aquesta connexió amb la recerca i som incapaços d'acumular contingut que es transforma en oportunitats d'innovació, que es transforma en millora d'aprenentatge. Segon element molt important, la regulació. Nosaltres encara vivim en un sistema escolar, em permeteu, nosaltres com molts països, que correspon als criteris del segle XIX. Nosaltres esperem que hi hagi un decret que ens digui no sé què, nosaltres esperem que hi hagi un canvi de llei. Jo em vaig criar com a vicerector, si em permeteu l'expressió, amb el rector Gabriel Ferrater. Potser alguns de vosaltres el veu arribar, encara dona toms per aquí, vull dir, va i ve molt sovint. Ell deia una cosa que m'ha quedat gravada aquí. Tot allò que no està prohibit expressament per la llei es pot fer. Home, nosaltres ens en vam sortir en aquell moment amb la UOC gràcies a això, aquesta mena d'escletxa que existia. Però, home, tant se val que ens plantegem veritablement si el sistema escolar de Catalunya necessita la hiperregulació a la que està sotmesa. Per què no confiem d'una vegada per totes en les escoles i en els professionals de l'educació? I els diem, mira, nosaltres el que volem és que quan un nano arriba als 16 anys sigui perfectament bilingüe, sigui capaç de desenvolupar aquestes competències digitals. Escolta, tira endavant, experimenta, fes proves, acredita, però jo t'estaré esperant al final. Sí? Sí? Jo crec que ha arribat el moment que mostrem veritablement amb la regulació la confiança que els nostres professionals es mereixen. I des d'aquest punt de vista passo a l'altre entorn, que és el suport als docents. He parlat molt del voluntarisme. Quin tipus de suport reben els docents que volen tirar endavant innovacions i que les volen acreditar? Quin tipus de suport reben els docents? Oblideu-vos de la tecnologia, que volen fer un esforç per millorar la seva pràctica docent. Quin reconeixement tenen? Potser en tenen, d'acord? És suficient? Aconseguirem augmentar el nombre de docents que volen millorar la seva pràctica gràcies a aquest sistema d'incentius o només serveix per reconèixer els que de totes maneres ja s'han embarcat en això? No, home, necessitem utilitzar veritablement el suport als docents d'una manera estratègica.
I finalment, i aquest és l'últim element molt important en un context com el d'avui, necessitem aliances, perquè tot això costa molt esforç. No només esforç dinerari, sinó també esforç des del punt de vista del disseny, de les estratègies i fins i tot del disseny dels productes i fins i tot dels seus propis business models, dels models de negoci que hi ha al darrere. Tot això, i segurament d'altres coses que vosaltres deveu tenir al cap, només es poden fer en èxit si estan envoltades per un context en el qual l'avaluació és molt important i tots ens acostumem a pensar com puc acreditar que això millora la qualitat de l'aprenentatge. Com ho puc fer? I en segon lloc, en un context que afavoreix i dona oportunitats perquè els propis professionals de l'educació i els de la indústria, per què no, puguin intercanviar èxits i experiències i també petits fracassos, perquè, com es deia al principi també, la nostra vida està feta també de riscos. En definitiva, jo crec que ha arribat el moment, tenim un moment històric al davant que hauríem de ser capaços d'aprofitar, precisament, plantejant-nos exactament al segle XXI quin tipus de sistema escolar volem i si volem veritablement que la tecnologia ens ajudi a anar encara un pas més enllà. Això no ho podem fer si no reconeixem la realitat, i la realitat és molt dura. Vosaltres podeu dir, aquest país fa molt pels docents. Molt bé, no us diré que no, però quan ens plantegem a nivell de l'OCDE en quines àrees els docents de secundària ens diuen miri, és que jo les competències que requeriria per enfrontar-me a aquesta complexitat no les tinc. El primer és els alumnes amb necessitats educatives especials a les aules de secundària. Integració. Però el segon i el tercer tenen a veure amb la tecnologia en la gestió i amb la tecnologia en l'ensenyament. Ens ho diuen els propis docents. Per tant, vol dir que no hem donat encara amb la fórmula adequada de donar suport als docents. Jo tinc una teoria molt senzilla, que el que els docents necessiten avui no és més formació extreta dels seus llocs de treball, sinó més aviat coaching. No pot ser que nosaltres entrenem els docents en un moment en què estem, diguem-ne, en una expectativa inflada, perquè llavors, quan el dilluns tornen a l'aula, es troben amb la realitat quotidiana més pura i dura, i aquestes expectatives els porten, en definitiva, a la desil·lusió. Hem de partir de la realitat del docent, que està a peu de canó, a peu de trinxera, i demanar-li quines són les teves necessitats, quins són els teus problemes, i acompanyar-lo en aquest procés de descobriment de quines alternatives, moltes vegades suportades per la tecnologia, el poden ajudar a assolir encara més una més gran professionalitat, que es demostra, en definitiva, en productivitat i a mantenir-la en el futur. En definitiva, és un missatge de reconeixement a l'esforç docent, però també és un missatge una mica d'atenció els que serien tant els responsables polítics com els responsables empresarials, per tal que, d'una o altra manera, comencin primer per generar productes que responen a les necessitats reals dels docents i al món en què ells i els seus alumnes viuen. Moltíssimes gràcies.